Hola a tots i totes. Des del Fem Companyia us ensenyarem a fer una videotrucada per veure l'altra persona quan truquem per telèfon. L'aplicació que utilitzarem és el WhatsApp. Entrem en el WhatsApp i el que farem és seleccionar un dels nostres contactes. En aquest cas, jo tinc aquests contactes dels xats principals i entrem dintre contacte. Ens surten diferents icones, tant a baix com a dalt. Doncs heu d'anar a dalt de tot i buscar una icona que és una càmera de gravar. La tenim a dalt de tot, cliquem sobre ella i es farà la videotrucada. Fem la videotrucada, l'altra persona respondrà i ens podrem veure i parlar. Una altra manera de buscar el contacte és per la lupa, d'acord? I escriu la persona que vol trucar. Busco la Sílvia i us va apareguent a pantalla, seleccioneu el contacte un altre cop i torneu a fer el tema de la videotrucada amb l'icona. Doncs fins aquí el primer tutorial de mòbil de Fem Companyia. Una forta abraçada a tots.